Qui era el Celestí Serra Sansa? Era el propietari de la Font de Serra. A més de ser un gran electricista, va ser l'encarregat de la central de Cabdella i també el de Fassa. Devia ser una fonda petita. Era una fonda xica, però molt endreçada. Als baixos hi havia un petit comerç. S'accedia al primer pis per unes escales de fusta on hi havia una gran sala ampla i a la cuina. Al segon pis hi havia 3 habitacions on vivia la família. I on dormien els clients? A les golfes hi havia més llits on s'allotjava la gent de pas, la gent de muntanya i dècades més tard els turistes de França. L'any 77, la família traspassà la propietat de la Font de Serra a Rosendo Vila Sunyer, que va fer obres majors i va obrir l'hotel Valldellvell. Oi que també van regentar la residència Roca? Sí. Aquesta casa sempre havia sigut així? Gens ni mica. Abans va ser l'era de Cal Xurrina i al 48 l'arquitecte Xavier Pla els va construir la casa. A diferència de les altres del carrer, és un edifici realitzat en granit i destinat també a habitatges. També hi havia algun comerç? I tant. Era una casa on hi havia 2 espais per a locals comercials i quedava dividit per les escales. Per un costat, a tocar de Cal Barracà, hi havia la llibreria Gispert i per l'altre costat hi havia una sala menjador on feien vida els padrins Xurrina. Una llibreria? Creus que va ser una de les primeres que va haver a Andorra? Les Escaldes. Diu poble xic, que ves el riu i la dorm amb ses cantades, i el Valira i el Madriu allí es donen ses besades. Té les fonts arreu, d'aigües clares o pudentes, unes fresques com de neu i les altres ben calentes. Possiblement va ser una de les primeres i la portava la família Baltasar Gispert Sandoval, que era una família benestant que va haver de pujar a Andorra i establir-se arran de la Guerra Civil Espanyola. A part de llibres, podies trobar altres coses? A la llibreria Gispert, els infants anaven a comprar i també molts d'ells feien les típiques entremaliades d'obrir la porta i escapar-se. Tots ells tenen el record de comprar regalèssia, tebeos, cromos, llibres i paper de cel·lofana.